valorar les informacions i les declaracions que ha fet el jutge Solaz, dient que hi ha una desorientació. Pensem que aquesta desorientació, que ha estat generada també per un canvi de criteri del Gabinet Jurídic de la Generalitat, nosaltres creiem que obeeix, i és inexplicable que obeeixi, doncs, a unes directrius que segurament s'han donat des d'un àmbit polític. Aquesta interferència i aquesta desorientació que provoca desorientació en el jutge, pensem que és un mal servei el que hauria de ser l'intent de tothom d'intentar que s'aclarís les circumstàncies en les que es va produir el que considerem un finançament irregular de Convergència Democràtica de Catalunya. Nosaltres volem emplaçar el president del partit de Convergència Democràtica i alhora president de la Generalitat en què aclareixi d'una vegada per totes aquestes circumstàncies. Circumstàncies que li vam demanar que les aclarís abans de les eleccions i no va ser possible. Fruit d'una comissió d'investigació que va ser molt clara, amb moltes proves, amb molt contundents, no vam tenir resposta. Però ara, fins i tot, pensem que hi ha una intromissió, una utilització de mecanismes i d'organismes del govern que estan influint sobre el que hauria de ser un desenllaç, diguem-ne, correcte d'una investigació judicial. En aquest sentit, emplacem el senyor Artur Mas que parli, que digui el que té que dir, que digui el que sap, que doni excuses, que doni explicacions i que ens digui, com va demanar el nostre representant, el president del nostre grup, el senyor Nadal, que digui una vegada per totes què és el que succeeix si Convergència Democràtica de Catalunya està disposada a col·laborar amb la justícia o no, i no a una utilització partidària i partidista d'un mecanisme com és un gabinet jurídic o com és els instruments que té el govern de la Generalitat per desviar el que té que ser l'acció normal i quotidiana i correcta i tot desorientada, com diu el jutge Solaz, de la justícia. En aquest sentit, sàpiguen vostès que estirem atents, que estarem amatents, que seguirem les circumstàncies i ja veurem quin tipus d'intervencions parlamentàries duiem a terme al respecte. Considerem que hi ha una intromissió governamental per part de la presidència de la Generalitat en un àmbit judicial que el que fa és entorpir i deixar molt poc clar quin és el paper de la justícia, quin és el paper de Convergència, quin és el paper del govern, i produint una barreja de tots aquests factors de tal manera que la ciutadania realment en aquests moments està profundament confosa respecte a aquest cas.